El passat 19 i 20 de juliol es va celebrar al Pitch and Bat Vallromanes el 18è Campionat de Catalunya Absolut 2014. En total van participar 371 jugadors, incloent els de la fase prèvia jugada el cap de setmana anterior. Després de la primera jornada, es situava líder el jove Carlos Vilardell, amb 99 cops. Per darrere d'ell, a un cop, es situava Daniel Carreras i Alexandre Albinyana, a 3. En la penúltima volta tornava a haver canvi de líders. Primer anava Daniel Carreras amb 152 cops, Josep Martínez amb 153, els mateixos que Carlos Vilardell i Enric Sant. En els primers forats de la quarta i darrera volta hi va haver certa igualtat entre jugadors, com Carlos Vilardell, Alexandre Albinyana, Manuel Amor, Ramon Jiménez i Enric Sant, amb acumulats al voltant de 10 cops sota par. En el forat 6, Enric Sanz va iniciar una ratxa de 4 birdis seguits, trencat amb un par al 10 i continuat amb 2 birdis més al forat 11 i 12. Aquesta magnífica ratxa permetia a l'Enric Sanz despenjar-se dels seus competidors que no aconseguien retallar cops. Només en Josep Martínez, que al forat 13 aconseguia un magnífic birdi des de fora de green, es perfilava com un possible rival. Arribats als forats llargs, en el 14 Enric Sanz enviava la bola en el cop de sortida a l'esquerra cap als arbres, que podia significar un fora de límits. Però la bola va rebotar a les branques i va acabar dins del camp. Feia el forat en 4. En el 15 també enviava la bola de sortida als arbres, però la bola rebotava de nou i quedava al carrer a certa distància. Acabava el forat en 4. En aquests mateixos forats, en Josep Martínez perdia una oportunitat de par en el 14 i retallava només un cop en el 15, quan tenia possibilitat de birdi. En el forat 16, Josep Martínez no aconseguia ficar-la en 2 cops, però Enric Sanz, en un magnífic segon cop, sí que aconseguia el birdi. I en el 17, novament, Enric Sanz aconseguia acabar els forats en 2 cops.
permetia arribar al forat 18 amb un gran marge de cops, que en fer part el proclamava campió de Catalunya absolut 2014 amb 201 cops, 15 sota par. Amb aquesta victòria, Enric Sanz aconsegueix el seu tercer gran campionat català a nivell individual. A veure, Enric, campionat de Catalunya absolut i matchplay aquí a Vallromanes. Aquest camp se't dona bé. És un camp que relativament és curt, tot i que la part final és bastant llarga, però mira, he aprofitat bastant els forats curts, m'han sortit els verdis, la part llarga he passat una mica difícil, però bueno, he pogut sortir. Com has viscut aquesta sensació d'estar 3 voltes líder? Si t'he dit la veritat, Jordi, m'ho he passat molt bé. Ha sigut una experiència molt maca. He competit amb els millors jugadors de Catalunya i res a dir. Un altre èxit del pitch empat, estàs content? Bueno, un altre èxit, no? L'èxit és el pitch empat de per si, no? Sí, estem contents, 353 jugadors, una organització perfecta, el camp abocat a l'organització de la competició, els jugadors també a tope amb la competició. Només cal veure que al final de la competició havia potser tanta gent com a la fase prèvia al camp. Això ja de per si és un èxit. El fet que un camp estigui ple després de tot aquest temps jugant a pitch and putt, jo crec que ja de per si és un èxit.